En aquest vídeo us mostrarem com podem entrar a la intranet, a la pàgina dels serveis educatius del CREDB CRE11 Barcelona. Per això ens situarem al navegador a Google i escriurem Nodes CREDB. Enter. CREDB cerca amb Google Chrome. Nodes. Amb insertar F7 entrarem al primer dels enllaços CREDB CRE11 Barcelona XD. Lista d'enlaces diàlogo. Ajut, sub, peso, imat, map, vide, supin, CREDB CRE11 Barcelona hashtag agora.cat centaus credf. 9 de 5. Enter. Un cop hem entrat a la pàgina, baixarem amb fletxa de cursor fins a situar-nos al botó que posa Intranet. Visitado enlace gráfico 07/RGB CRED11. Visitado enlace inici. Visitado enlace sin valor. Enlace Club 11. Visitado enlace Moodla. Visitado enlace Intranet. Un cop en allà, premerem Intro i ens identificarem amb un usuari i una contrasenya. Enter. https://agora.cat/credf/www.login.php Google Chrome. Visitado enlace Intranet. Entra, CREDB CRE11 Barcelona WordPress Google Chrome. Entra, CREDB CRE11 Barcelona. Us hem donat d'alta amb el vostre a través del correu electrònic que ens heu fet arribar a través dels mestres de suport. Com a nom d'usuari, prendrem la primera part del vostre correu electrònic, la que hi ha davant de l'arroba. I com a contrasenya hem posat les mateixes lletres. Per exemple, en el meu cas, el meu correu electrònic és mcorbel1@xtec.cat. Per aquest motiu, el meu nom d'usuari és mcorbel1. Bloqueo mayúsculas desactivar error ortográfico MCORBEL1. Fem tabulador fins a anar a contrasenya i en el meu cas també escriurem mcorbel1 com a contrasenya. Corbel1, contrasenya quadre. Està. Fem tabulador fins a anar al botó Entra. Està. Recorda casilla, entre botó. Enter. D'aquesta manera ja ens hem identificat i ja hem entrat a la pàgina, a l'espai privat. Amb fletxa de cursor tornarem a baixar fins a situar-nos novament en el botó que diu Intranet. Lista de 4 elementos. CREDB CRE11 Barcelona. Visitado enlace gráfico 07/R. Visitado enlace inici. Visitado enlace sin valor. Enlace Club 11. Visitado enlace Moodla. Visitado enlace Intranet. Fem clic a Intranet i entrarem en l'espai privat. Enter. https://agora.cat/credf/nodes/google Chrome. Visitado enlace Intranet lista. Dins d'aquest espai trobarem un conjunt de nodes privats, un per cada cicle o nivell educatiu. Amb fletxa de cursor ens situarem en el node que correspon al nostre cicle, el cicle dels nostres fills. Baixaré, en el meu cas, fins a cicle inicial de primària i faré Intro. Visitado enlace inicis nodes. Fin de lista. Regió principal. Artículo. Nivell d'encabezado 1 node. Cerca els nodes. Regió principal. Llista de 2 a la visitado enlace als meus nodes de fin de lista. Navegació lista de 1 elemento. Ordenats per quadre combinado fin de lista. Fin de navegació secundària del directori de nodes regió navegació. Nivell d'encabezado 2 directori de nodes. Estan mostrant un 5 de 5 nodes. Lista de 5 elementos.
Visitat-ho enlace gràfic logotip del node cicle inicial primària. Visitat-ho enlace cicle inicial primària. Un cop he arribat a l'enllaç de cicle inicial de primària, premaré Intro. Enter. https://agora.tech.cat/cret/node/cicle inicial primària/Google Chrome. Visitat-ho enlace cicle inicial. Cicle inicial primària CREDB-CRE11 Barcelona Google Chrome. Per a qualsevol comunicació amb el centre podeu utilitzar els canals habituals. La pàgina tiene un marco, 8 regiones, 4 encabezados y 78 enlaces. Lista de elementos. En aquesta pàgina, que esteu ja en el node privat de cicle inicial en el qual, per exemple, heu estat donats d'alta, hi trobarem 4 espais, un mur, un de documents, un de membres i un de notificacions. El mur és un espai en el qual no podem escriure. Per comunicar qualsevol cosa al centre podeu utilitzar els canals habituals, que són el correu electrònic crebarcelona@11.es o bé el telèfon 93 238 11 11, on us atendrem molt gustosament. El que sí podem fer és anar baixant amb fletxa de cursor fins a l'espai de documents, on allà hi trobareu els documents de comunicació del CRE amb les famílies. Visitat-ho enlace inici, fin de lista, regió, artículo, nivell d'encabezado 2, lista de elements, visitat-ho en fin de lista, visitat-ho enlace gràfic logotip del node privat Facet, node privat de comunicació entre el CREDB-CRE11 Barcelona amb les famílies a l'espai per a qualsevol comunicació amb el centre, enlace enviu de correu electrònic o al telèfon 93, enlace deixa el node i l'estat del vostre correu, enlace canvia, navegació principal del node regió, lista de 4 elementos, visitat-ho enlace mur. Visitat-ho enlace documents. Un cop arribem a documents, premem Intro. Enter. https://agora.tech.cat/cret/nodes/region. Hem entrat a l'espai dels documents, seguim baixant fins que trobarem un dels documents, en aquest cas el document de la clausura de les complementàries d'aquest curs. Un cop en allà farem Intro en el document. Lista de 2 elementos. Visitat-ho enlace tots els documents. Enlace documents de cicle inicial primària. Fin de lista. Fin de regió navegació. Nivell d'encabezado 2 cicle inicial. Esteu visualitzant tots els filtre per. Enlace fitxers adjunt. Enlace cerca. Enlace etiqueta. Visitat-ho enlace gestiona les carpetes. Enlace amaga les carpetes. Table de 6 columnes y 2 files. Conté un adjunt. Enlace títol. Enlace autor. Enlace creat. Enlace editat. Etiquetes. Visitat-ho enlace cluent de complementàries de cicle inicial curs 20192020. Un cop hem arribat al document, podem prémer Intro i veurem el contingut del document. En aquest cas, hi trobareu un enllaç per visualitzar el vídeo en el que han participat els vostres fills i filles o els mestres que els han atès. Enter. https://agora.tech. Visitat-ho enlace i visitat cluent fin de lista regió artículo. Nivell d'encabat regió navegació. Lista de 4 elements. Visitat-ho enlace i enlace editat. Visitat-ho enlace fin de lista. Fin de regió navegació. Visitat-ho nivell d'encabezado 2. Nivell d'encabezado 2 cluent de complementària group. Visitat-ho enlace gràfic. Visitat-ho enlace cicle inicial primària. Accés limitat. Enlace mostra els detalls. Lista de elementos. Visitat-ho enlace llegeix. Fin de lista. Benvolgudes famílies. Bé, esperem que us hagi sigut molt útil aquest vídeo i pugueu gaudir amb nosaltres d'aquest espai privat de la intranet. Per sortir, només heu de tancar aquesta pestanya en Ctrl+W.